Però mesura el temps que passes en l'esmartó. El gos i altres coses millor que estar cara a una pantalleta. Que sí, pesada. Uf, ni que estar a tot el dia mòbil enganxada. Vinga, home, anem. Vos sou d'aquesta conversa, veritat? De segur que algú de vosaltres ja l'ha escoltat. Al pare, a la mare o algú ser estimat. Doncs molt de vosaltres, amics o germans, a la pubertat es trobem, s'heu trobat o es trobaré en breu. Quan Fadeta va complir 75 anys, va començar a notar, com una forma més evident, els canvis que en ella ocorrien, malestar i produïen. Esta és la història de la seva metamorfosi. El pas per la pubertat, l'adolescència, com diríeu els humans. L'edat del pau. El pas de menut a gran. I com la nostra fada, aquest canvi va afrontar. Y la teua alegría, esa energía que tenías y contagiaste.
paraules intercanviades per soledat i tristor. Que llàstima que no pugues escoltar més aleta i millorar la teua actitud. Creixia dins d'ella i ja no aconseguia veure la claror.
aprovecha la xerocilla de tu sano apoderar. Es inseguridad, frustración y la tristeza en país de todo entorno. ¿Pero tú qué dices? Pues, ¡venga! ¡Espí! ¡No faces casombra! ¡Yo soy de Santel! Recupera la cobertura, tornarás a contatar en la chel. Vine, hombre, vine. Meis mal que estás así. Acompáñan per este camino. Muestran que soc. ¡Y ayuda a reiniciar el Pokémon GO! Vine, hombre. Meis mal que estás así. Acompáñame en el camino. Y muestran que soc. Ah, espera. I ajuden a reiniciar el Pokémon GO! Camina que caminaràs, a un lloc estrany van arribar. Semblava l'entrada a un nou bosc, entrada custodiada per un ésser molt gran, que en veure'ls els va cantar. La mestra del bosc.
sol passejar, per a simple. Hola. Flora Miquel, ignorante en galàxi. No li facis cas. Podria ser que amb algú dels seus invents ella em pugui ajudar. I per on tenim cara la pena trobar-la? Camineu cap a l'est i mostreu per allà. Va, guardià, que trobes pront el trobador. Gràcies, fadeta. La veritat és que sols el gran avançant del bosc podria ajudar-me a trobar el meu valor. Però no tinc el suficient valor. Valor! Per anar a parlar-la amb ell. Confia en tu mateix i el valor trobaràs. Està dintre de tu. Sols has de saber-ho buscar. Fes cas, espillet. En temes no tecnològics, encara demostres saber el que sap. Bon, guardià, molta sort. Anem a veure si trobem a la mestra Mussol. Ignorant tecnològic... Rebota, rebota, el teu cul explota! Es van trobar. Semblava Mussol, però seria ella la mestra del bosc? Hola, és el del bosc. Es preguntava si vostè coneixia la mestra Mussol. Què pregunta per ella? Una fadeta. Soc una fada Selfi i ens acompanya Espí i Ombra. I per què busqueu la mestra Mussol? Doncs el guardià del bosc ens ha dit que tal vegada ella ens podria ajudar. El guardià del bosc és amic meu. Si ell vols mal és perquè sou bona gent. Vine, fareta, vine i t'explicaré què em passa. Si tinguérem accés a les xarxes socials, no estaríem tan apenades. Va, fadeta, i tu per què em buscaves? Pues és que tenim un problema d'energia a l'smartphone. I el guardià ens ha dit que tal vegada tu
tindries algun invent que el poguera carregar. El necessitem per a ficar-se al dia de les xarxes socials. I fer-se un selfie per a mucha la Instagram. Un què? Hola, meva! Marxem d'ací? Este no té idea que són tots uns ignorants! Mussolet, un selfie és una foto. Sols que te la fas tu mateix. Tan pecada, jo podria ajudar-te en unes plaques solars que tinc dalt del teu braç. Ai, podem anar a veure si funciona. Clar, acompanya. I, passejant i xerrant, Mussol es posava al dia de les xarxes socials, mentre Fadeta pensava en els problemes reals. Mentre provem si funciona, una cosa al voltant de les xarxes s'ha de comentar. No creus que amb una conversa cara a cara es podria solucionar tots aquests problemes que tens a les xarxes? Tens molts seguidors a les xarxes, però saps què significa realment l'amistat? Oh, clar! A vindre l'ignorant tecnològic, ell no se ho explicarà. L'amistat és una relació afectiva a la qual estan associats valors com la lleialtat, la solidaritat, l'amor, la sinceritat i el compromís, i que s'ha de cuidar dia a dia amb el tracte assidu i l'interès recíproc al llarg del temps. Mare Déu. Va, Fadeta, tu creus que tens esta relació amb els seguidors de les xarxes? La veritat és que no. I creus que tens algú a la teua vida així d'especial? Que et siga fidel, penses el que penses? Que et siga sempre sincera? I que t'ajude sense esperar res a canvi? Espí el meu, disculpa, l'adolescència m'està canviant i jo no el trobava. Sembla que no m'he portat massa bé amb tu. Pare, pareta, jo t'estime i ni la pubertat ni l'adolescència ni les xarxes socials em podran separar. I ortogràficament correcte. Sí. O tal vegada és perquè escriu allò que la gent vol escoltar. No. Les teues paraules són molt sàvies, Mussol. Les xarxes socials poden ser mentida i hem d'aprendre a utilitzar-les. Mira! Mira, Mussol! Des de que Fada afronta la pubertat amb altra mirada, el mòbil torna a tindre color. Animeu-vos, animeu-vos! Animeu-vos i digueu... Selfie! Oh, que guapes estem! Per cert, Mussol, què anem a fer en el vent del nord? No sé, Fadeta, però i sé, no sé el teu problema, veritat? Com que no? Tu m'has ajudat. M'has ajudat a tots els éssers del bosc. El teu benestar em preocupa. Tal vegada, el gran ave savi podria ajudar-nos. Oh, coneixes el gran ave savi? Home, no el conec, però el guardià em va parlar bé. El gran ave savi és l'ésser que coneix totes les respostes. Doncs ja estem tardant. Ah, n'hi ha un però. Li encanta jugar. Home, a mi. Ja, però planteja endevinalles difícils a canvi de la seva resposta. I si no l'encertes, et fa desaparèixer a un altre lloc, només per divertir-se. Un momentet, deixa pensar, Mussolet. I si anem els cinc? Guardià, tu, Espí, Ombra i jo. Tal vegada no és mala idea. Cadascú destaquem en una cosa. I la unió
cosa? Podria funcionar. Esta sí que es la meva fadeta. La comencem a recuperar. Per primera vegada, el temps, la fadeta no feia cas a Ofra i m'ho estava voltant. Estava millorant i aprenent a navegar en la seva adolescència. Va marxar en recerca del guardià i quan el van trobar li van plantejar aquella idea tan genial que fadeta havia tingut. Fadeta no feia cas al món. S'havia oblidat de les xarxes socials, del Pokémon Go i de penjar fotos a l'Instagram. L'amistat començava a créixer entre aquells variats grups i caminant, caminant, fins al gran arbre savi del bosc van arribar. Sí, sou vosaltres. Què preguntes em voleu formular? Nosaltres som habitants del bosc. Jo sóc la mestra Musol. Ell és el guardià del bosc. Jo ja sé qui sou. Jo sé les respostes a totes les preguntes. Però si alguna resposta vos he de donar, al xoc de les endevinalles haureu de jugar. Però si falleu la resposta, a un altre lloc us hauré d'enviar. Després d'explicar-nos les normes, Arbre va cridar al guardià del bosc per començar a jugar. Li va formular una endevinalla que ell no va saber respondre i... El guardià va desaparèixer sense poder acomiadar-se dels seus amics. I el savi arbre del bosc va cridar a la mestra Musol per a seguir amb el joc. Recorda que només diré l'endevinalla una vegada. Què és pesat, gran i mata burros? És pesat, gran i mata burros. La mestra Musol, com a bona mestra, va reflexionar molt al voltant de la seva resposta. Mentre Fada, Espín i Ombra miraven superatentes. De sobte Musol va dir... La selva! I l'arbre savi del bosc la va fer desaparèixer. El torn a Fadeta va arribar. Una gran pressió caigué sobre la seva esquena, però ella valenta va afrontar la situació, plantejant una alternativa al joc del gran savi arbre del bosc. Gran arbre savi, vull fer-te una proposta. Selfie, en cas de m'hora de fugir, anem-se'n d'ací. Deixa'm estar. Tinc que es busca més a confiar en mi. I jo tinc que correspondre-los. Musol i guardià han de tornar. Que orgullosa que estic de tu, Fadeta. Una proposta? Sí, un canvi. Va, digues, Fadeta, digues. Fadeta, Fadeta, anem-se'n d'ací. Anem-se'n d'ací. Deixa, Fada, i crec que amb aquestes paraules està demostrant una gran maduresa. Fadeta li va proposar una nova endevinalla i, si l'encertava, el gran arbre savi faria retornar pels seus amics. I, si no l'encertava, Ombra, Espín i ella no es mostrarien cap oposició. Al savi arbre del bosc li agradava la idea. Però volia jugar amb avantatge.
feina següent. Vull que tornen guardià i mussol. Els teus amics? Els meus amics, sí. Quins amics? El Xoques. Una endevinada per una pregunta. No hem parlat així de recuperar res. Ai, Fadeta, definitivament. Crec que no estàs en bones condicions. I deixes a Fadeta. Tinc ganes de jugar més, saps? Mira, Fadeta, anem a deixar clares les opcions. Una endevinalla, guardià tornarà. La segona endevinalla, si arribares, tornarà Mussol. I si tingueres tanta sort d'arribar a la tercera... Vos concediré una pregunta a cadascú, però si falles... Ja sabeu lo que vos espera. Si falles, vos faré desaparèixer a tots els que estigueu en eixe moment. La fada va acceptar-se acceptar, perquè els seus amics volia fer tornar. Comencem amb la primera endivinalla. Soc menut com un ratolí, però tinc una de les cases com un lleó. Qui sóc? Endevinalla, tu i els teus amics podreu formular-me les vostres preguntes. Si falles, vos faré desaparèixer a tots enviant-vos a diferents boscos de diferents continents i mai més es tornareu a trobar! Endavant, cabre, que estic en ratxa! Digue-li, Martí! Tinc orelles de gat, però no sóc gat. Tinc cuix de gat, però no sóc gat. Tinc cues i potes de gat, però no sóc gat. Qui sóc? La gata! Oh! Sí, ara sí, precisament, i s'adivinarà! Al Facebook? Oh, alguna cosa tindré que tindré. Estaré enganxada a les xarxes socials, no? Pues clar! Sí.
formular les preguntes que tant desitjava. El primer en demanar va ser Mussol. Apresari, no volguera saber on està el vent del nord. Doncs fa temps que no apareix el bosc i els éssers estem ficant-se tristos i malhumorats. Sí, mestre Mussol, és un greu problema que té el planeta en general. Els humans, amb les seues costums i el seu ritme de vida, estan provocant canvis climàtics que a tots estan afectant. Els canvis en la natura ens afecten directament. I ja no dic res de la tala desmesurada d'arbres, els incendis provocats o les deixalles que tiren a terra cada vegada que ens visiten. I què podríem fer, Bernabé? L'educació és la solució. Com a mestra, podries conscienciar a l'alumnat humà de les escoles. Crec que faré una campanya de conscienciació a les escoles de cura de la natura. I crec que començaré per el Juan Esteve d'Albal. Magnífica idea, Pujol! Després d'este consell tan savi i de la genial idea de la mestra Mussol, li va tocar el torn al guardià, que es va arrimar atemorit a formular la seva pregunta. M'agradaria trobar el meu valor. Com el puc trobar? Mira, guardià, agafa la caixeta que trobaràs baix de les meves branques. I ara, dins en veu alta. Pensa en alguna cosa que faça feliç. Ja ho tinc. Pensa en allò que faça tremolar d'emoció. Ok. Pensa en un bes tendrament a la front. Pensa en la teua cançó preferida. Pensa en una poesia bonica. Pensa, pensa en un dolç, el que més t'agrada de la pastisseria. Pensa en el sud d'una persona que estimes. En un somriure. En una veu. Pensa en una cosa superespecial per a tu. Ara, guardià, tanca els ulls. Agafa totes les emocions que has sentit i totes les sensacions que t'han provocat estos pensaments i junta'ls. Tot allò tan gran que has imaginat, totes aquestes coses i vibracions que has sentit, les trobaràs dins d'esta caixeta. Guardià, inspira profundament. Obri la caixa i mira dins. Així tens tot el que volies, allò que buscaves. Gaudeix! I estareu preguntant-se què hi havia dins de la caixa, no? Sí. El que hi havia dins de la caixa era un espill. Sí, un espill que reflectia la seva imatge. El guardià, en veure's reflectit, es va adonar que tot allò bonic del món que ell havia estat pensant, tot es trobava dins del seu interior. I allò va fer que recuperara la confiança i l'autoestima. I com no, que trobara el valor al seu interior. I ara, ara et toca a tu, Solita. Gran arbre savi, com puc tornar a ser la fada de l'alegria? Mira, Fadeta, a eixa pregunta l'ombra respondrà millor que jo. Veritat, ombra? Sí, fada meua, jo contestaré a la teua pregunta. Digues, ombra, digues. Mira, quan eres xicoteta,
Jo et cuidava de tots els perills quan jugava amb tu. Però a l'entrada de l'adolescència, les pors, les inseguritats, les ganes de ser popular, m'han dut a donar-te consells, tal vegada roïts. Molt bé, ombra. Però encara sents estos sentiments com per dur-los damunt? No, abre, direu. L'enveja i la gelosia van desaparèixer quan vares ajudar a guardià i a mussol i es vares convertir en amor. La plata, que ja ens ho tenia, eh? La inseguritat la vas transformar en autoestima quan ho vares. I la frustració la vas convertir en... M'ha quedat en blanc. No passa res, Fadeta. Ai, ombreta, estic tan contenta. Crec que t'he vull abraçar. Moltes gràcies per aquestes paraules que vas dir. I per acabar, Déu que em té la teua alegria. Tu eres alegria. Mira't a l'espill, amb la teua alegria vares contagiar fins i tot el gran savi abri del bosc que va deixar d'estar enfurrunyat. Tota la raó té sombra. De fet, pense... Pense que ens hem ajudat uns als altres i jo ja estic fart d'estar enfurrunyat i fer desaparèixer els éssers del bosc. A partir d'avui seguiré jugant a les endevinalles perquè m'encanten. Però encerten o fallen, si la pregunta que em volen fer no provoca mal a ningú un ésser, la respondré sí o sí. Pensa que això pot ser l'inici d'una bonita amistat. Ara anem! Vingau, ombra, estí! Ara narrador, vingau! Mos falta algo, no? Anem a fer-se un selfie!
Thank you.